Benvinguts a un nou vídeo del canal de Biel Gegants. Avui es porta l'estrena del gegantó d'Iluro. Comencem! Sant Simó i al vespre no va tornar. El van esperar i esperar, però el noi no va venir. El van buscar pels pujols, pels canyers, per les platges i per tot Mataró, però no el van trobar. Desesperats, van decidir que l'anirien a buscar fora vila, a totes les ciutats i pobles on sabien que hi vivien gegants. I així que van agafar el camí ral i camina que caminaràs, van arribar a Llinars del Vallès, on van anar a trobar en Guiribert i la Sança. I els van preguntar: amics gegantons de Llinars, heu vist el nostre petit? I els gegantons van contestar: de veure'l, l'hem vist passar, però no s'ha quedat, se n'ha anat. I l'Iluro i la Larona van continuar el seu camí. Caminant, caminant, van arribar a Caldes de Malavella, on van anar a veure la Malavella, en Suc de Bruc, a Maurici, la Catrina, i els van preguntar: amics gegantons de Caldes, heu vist el nostre petit? I els gegantons van contestar: de veure'l, l'hem vist passar, però no s'ha quedat, se n'ha anat. I l'Iluro i la Larona van continuar el seu camí. Caminant, caminant, van arribar a Vic, on van anar a veure els gegants pubins petits de Vic, i els van preguntar: amics gegantons de Vic, heu vist passar el nostre petit? I els gegantons van contestar: de veure'l, l'hem vist passar, però no s'ha quedat, se n'ha anat. I l'Iluro i la Larona van continuar el seu camí. Caminant, caminant, van arribar a Sant Fruitós de Bages, on van anar a veure l'Isard i l'Aigó. I els van preguntar: amics gegantons de Sant Fruitós, heu vist el nostre petit? I els gegantons van contestar: de veure'l, l'hem vist passar, però no s'ha quedat, se n'ha anat. I l'Iluro i la Larona van continuar el seu camí. Caminant, caminant, van arribar a Montornès del Vallès, on van anar a veure en Banyeta, l'Angeleta, la Minirda i en Lluís. I els van preguntar: amics gegantons de Montornès, heu vist el nostre petit? I els gegantons van contestar: de veure'l, l'hem vist passar, però no s'ha quedat, se n'ha anat. I l'Iluro i la Larona van continuar el seu camí. Caminant, caminant, van arribar a Mataró, on es van aturar a descansar de fer tan llarg camí. I vet aquí
que mentre eren a casa seva va trucar a la porta al pare Joan, el gegantó de l'escola Pia, que els portava bones noves. Amics Ilur i Alarona, us porto una molt bona notícia. Conec un noi que s'assembla al vostre fill i diu que busca els seus pares. Però primer de tot m'heu d'assegurar que sabeu el nom del jovenet, per assegurar-nos que realment és a qui busqueu. L'Iluro i la Larona li van xiu-xiuejar el nom a l'orella i el capellà va assentir. I quina alegria tan gran van tenir! Van sortir corrents a buscar-lo i van decidir fer una festassa per celebrar el retrobament amb tots els amics que havien conegut mentre el buscaven. I si el que us he contat no és veritat, que se m'encongeixi ara mateix al cap, perquè el que us va acompanyar ho sap del cert i aquest sóc jo, l'Iloret. Per cert, que encara no hem dit, però sabeu quin és el nom del gegantó? No? El gegantó es diu Freta, com antigament es deia a la nostra ciutat. I si el cridem tots ben fort, jo penso que apareixerà. Que ens ajudeu? Sí! Va, tots a la de 3, tots a cridar ben fort el seu nom. 1, 2, 3. Freta! Una altra vegada. Àngela Maria, pareu un moment. Per la potestat que m'han donat, jo, pare Joan, et batejo amb el nom de Freta i desitjo que facis feliç a tots els que et vinguin a veure. Aquí et presento els teus padrins, la Sansa, gegantona de Llinars, i en Maurici, el gegantó de Caldes. Que soni la música i a ballar!